Són 2:15 de 6 de la tarda amb aquests volcans i els búhos. Marxem de festa major. D'una banda, els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè allí tenim el nostre company Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda. Escolta, una bona festa, com és, el teu parer? Home, amb bona música, amb bona gent, amb companyia i com la de la que avui parlarem. Ah, molt bé. I una bona barra de bar, també? O no? També. I un bon gin tònic també hi ha de ser, o no, amb aquesta festa? I tant que sí. Deixa'm que m'aturi també els estudis de la nova ràdio de Reus, perquè allí tenim a la nostra companya, l'Angi Aramayo. Angi, bona tarda, bon dimecres. Molt bona tarda, Eduard. Segons tu, en una bona festa, que no hi pot faltar, quin és l'element indispensable de tota bona festa? Home, bona música, un bon escenari i ballar a tope. Jo us imagino tots dos ballant allí, donant-ho tot. Escolteu, parlarem de la Facultat de Lletres de la Universitat Rovira i Virgili, que està d'aniversari, està de festa major. I els propers minuts ho celebrarem. Atenció, xifra rodona, 50 anys, Adrià. Doncs sí, aquest 50è aniversari dels estudis de Lletres a Tarragona per part de la Universitat Rovira i Virgili, que, com deies, doncs, està de festa major amb aquest Lletrafest, que és la festa major doncs, de la Facultat de Lletres, que és un dels actes centrals d'aquesta commemoració amb un seguit d'actes que van començar ja el passat dia 25 i que s'allarguen fins aquest dijous 28 al Campus Catalunya. Per això volem saludar a la Yolanda Tortajada, és la degana de la Facultat de Lletres de la URB i part de l'organització. Molt bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Que, a més, està acompanyada de la Verònica Povedano, que en aquest cas doncs, és estudiant del grau de Llengua i Literatura Hispàniques, de Filologia Hispànica. Molt bona tarda, també. Bona tarda. 50 anys, ara ho deia l'Edu, número rodó i, a més, més que suficients doncs, per fer, com dèiem, doncs, una festa major com aquesta, però que, si no tinc mal entès, ja era tradició entre els estudiants, Yolanda. Sí, bé, hi havia hagut festes a la universitat i també hi havia hagut festes organitzades per estudiants i gaudides, no? per tota la universitat, però és cert que és una tradició que s'havia perdut una miqueta i després d'això també ens pot parlar una mica més la Verònica. I nosaltres, amb motiu d'aquest aniversari, doncs, bueno, hem aprofitat per fer moltes coses, molts actes commemoratius, però també doncs, aquest espai de 4 dies que li hem dit així, li hem dit festa major i que hem volgut que sigui una cosa de la Facultat de Lletres, però oberta a tothom, no? I sumar molta gent a la nostra celebració. Uh-huh. Fem una mica d'història. Quins són aquests orígens? Remuntem-nos a 50 anys enrere, a la nostra ciutat. Doncs, bueno, 50 anys enrere, a la plaça Imperial Tàrraco, es van posar en marxa aquests estudis de lletres a Tarragona. Com segurament molta gent ja sap, doncs, això va ser la llavor del que després, més endavant, uns anys després, no? Seria una facultat, però que en aquest cas depenia de la Universitat de Barcelona i fa 30 anys, doncs, ja... amb el naixement no, de la Universitat Rovira i Virgili pròpiament, doncs, cadascun dels centres, no només lletres, també la resta de centres, doncs, va crear ja aquesta identitat a dins de la Rovira i Virgili. Però com a estudis de lletres doncs, no tenim 30 anys, tenim 50 anys, no, perquè la nostra història va començar doncs, això fa aquest temps. I quina era la importància que tenia per la Tarragona d'aquella època comptar amb els seus propis estudis de lletres i no haver de marxar fora? Bueno, doncs una mica això mateix que tu dius, no? És a dir, per una banda, tenir els estudis de lletres i també els estudis de química, que també estan d'aniversari i també compleixen aquests 50 anys. I aleshores, bueno, nosaltres, no? com a universitat, és obvi que pensem que la presència d'aquests estudis universitaris, doncs això, no? van servir per, no? És un projecte no? del qual també participa la ciutat a molts nivells. No? Primer, totes les generacions que han passat i s'han format no? en aquests estudis i a la Universitat Rovira i Virgili en general, però després també perquè la pròpia universitat és un motor de coneixement al territori. I aleshores, bueno, vaja, si a mi em preguntes, jo et diré indispensables, vaja, imprescindibles. El nostre oient fidel, el senyor Ramon, sempre planteja dicotomies. En aquest sentit, podríem fins i tot proposar-li una que és molt comú, que és allò de jo soc més de ciències, jo soc més de lletres. Verònica, en el teu cas, per què et vas decantar per les lletres? Explica'ns una mica els teus estudis. Va ser curiós perquè jo vaig començar en un itinerari científic
Però vaig arribar al batxillerat, que ho vaig cursar aquí a Tarragona, també a l'Institut Martí Franquès, i allà em van proposar de fer una optativa de literatura universal. I llavors em vaig adonar que allò que realment m'apassionava eren les lletres i em vaig decantar. El segon any de batxillerat vaig canviar d'itinerari completament i em vaig decidir per l'humanístic i ara estic cursant segon d'hispàniques. I la veritat que és la millor decisió que he pres. Uh-huh. I creus que la facultat està a l'alçada dels seus estudiants? O sigui, teniu les instal·lacions que creieu que us mereixeu? Jo crec que sí. O sigui, sempre està clar que es pot millorar i jo crec que la facultat va molt en aquesta línia, sempre intentar com millorar. Però la facultat de lletres és una facultat molt vàlida en molts aspectes. De fet, els companys de comunicació i de periodisme sé que tenen molt bones instal·lacions. I en el nostre cas de lletres, bueno, al final tampoc precisem d'unes instal·lacions molt novedoses, però, per exemple, tenim molts recursos al CRAI i cada cop més es treballa per apropar-nos més les lletres des d'altres vessants i d'actualitzar els plans d'estudi, que crec que és molt important. Uh-huh. La facultat de Lletres, amb unes instal·lacions estrenades fa uns quants anys, de fet, Adrià, alguns de naltros les vam estrenar, aquestes instal·lacions. Exacte, ara no dissimuleu. Aquestes instal·lacions fins i tot del Departament de Comunicació. Alguns encara recordem fer acte de presència a les aules de l'antiga facultat a la plaça Imperial Tàrraco, fins i tot al seminari a la part alta de Tarragona. Per tant, senyor Tortajada, gaudir d'unes instal·lacions modernes, suposo que són dels grans atractius també per la facultat. Sí. Bueno, de fet, abans de respondre això, vull comentar-vos que una de les activitats que hem fet fora de la festa major, no?, ha estat un seguit de taules rodones. De fet, n'hem fet quatre i han estat per diferents àmbits, no?, d'aquí de la facultat. I aleshores, bueno, han estat taules molt, molt emotives, no?, on s'han compartit moltes experiències i anècdotes, i totes aquestes anècdotes dels espais, de com eren els espais, tant Imperial Tàrraco com després el seminari, no?, les coses encantadores que tenien i les coses també, no?, que era una mica, bueno, com tots els inicis, no?, que estàs creixent i vas fent, no?, però també, no?, tothom recorda amb molt de carinyo perquè forma part també, no?, d'aquella part emocional, no?, del teu pas per la universitat, doncs això, no?, aquelles coses que, bueno, no?, aules que s'inundaven, no?, o coses diverses que passaven i que també, bueno, formen part de la història. Però sí que jo crec que ara podem dir que tenim uns equipaments fantàstics, també, vull dir, amb els platós, amb l'estudi de ràdio, amb les aules, com molt bé deia la Verònica, amb el CRAI, no?, que és aquest espai de biblioteca, però que també hi ha préstec de material divers, no?, tant audiovisual com informàtic i en general, doncs, vaja, que en això hem anat a millor, no?, però bueno, pues, també com molt bé deia ella, no?, per demanar que no quedi i sempre, no?, podem adquirir encara més equipament o tenir nous recursos, no? Home, ara que estem a les portes d'unes eleccions, per escollir el futur rector o rectora, no està de més demanar o de llançar. Jo recordo una classe amb vostè, senyora Tortajada, precisament al seminari, en una aula d'aquelles grans on gairebé no teníem ni calefacció. Això ara no passa a la facultat de Lletres, al Campus Catalunya. Sí, jo crec que aquestes són mítiques, no? I mira, tant la gent d'Imperial Tàrraco com la gent del seminari explica, doncs, això, haver anat a classe o fins i tot haver fet exàmens amb guants, no?, del fred que passava, perquè ni a un lloc ni a l'altre, no?, doncs hi havia la calefacció i, clar, de sobte, arribar a un espai com ara, el Campus Catalunya, que tens calefacció, que tens biblioteca i que tens cafeteria, per nosaltres, no sé com, no?, fer un salt brutal, no?, i ens vam sentir com entrant al segle XXI directament, sí, tal. Mm-hmm. Altres estudis destacats també en el camp de les lletres és els de comunicació. Per això ara, doncs, aprofitem també a saludar a un altre dels convidats, a Bernat López, professor dels estudis de comunicació i que també, doncs, ha participat activament en l'organització d'aquesta festa major. Molt bona tarda, benvingut. Hola, amics. Encantat de saludar-vos i de retrobar-vos. Veig moltes cares conegudes, cosa que els nostres oients crec que només senten les veus, i em fa molt de goig retrobar aquestes cares.
Senyor López, com valora vostè doncs, el transcurs d'aquests 50 anys, tenint en compte doncs, que les lletres, en aquest sentit, són claus en la comunicació? Bueno, nosaltres, en realitat, podem parlar dels últims 20, perquè, efectivament, en el nostre cas, complim un aniversari, que és el 20è. Els estudis de comunicació es van estrenar a Tarragona al setembre del 2001. Per tant, nosaltres també estem d'aniversari, encara que ho dissimulem, no? Però sí, efectivament, l'existència de la universitat ha estat una fita històrica per les comarques de Tarragona, per la ciutat de Tarragona i per totes les altres ciutats que tenen seu universitària, no? Avui en dia, el fet de ser ciutat universitària es valora moltíssim, no? I, de fet, hi ha molts alcaldes que estarien encantats, no? de poder posar aquesta etiqueta de ciutat universitària, perquè la universitat, a part d'un motor econòmic, cultural, és un segell de prestigi i de qualitat, i per tant tothom s'hi vol casar amb la universitat, no? A part de el que significa d'acostar l'ensenyament superior a la gent. Abans s'ha comentat que abans que existissin els estudis universitaris de Tarragona, la gent havia d'emigrar, que tampoc està malament en si mateix, no? Però ara moltíssimes famílies han pogut tenir accés a l'ensenyament superior per aquest factor de proximitat, no? Ja no només en l'àmbit de la comunicació de les lletres en general, sinó en tots els àmbits del coneixement. La Universitat Rovira i Virgili és un actor, i no ho dic perquè jo hi treballi, sinó perquè crec que sincerament és així, és un actor de primer ordre en aquest territori. Lletrafest, és un nom prou adequat que ens fa doncs, comprendre fàcilment a que ens estem referint a aquesta festa major de les lletres i que a més heu impulsat conjuntament amb el col·lectiu d'estudiants Alma Mater. Quant temps heu estat preparant-lo i què ens esteu oferint aquests dies? Iolanda. Doncs portem, des del setembre passat, portem un curs organitzant tot això. Ja n'havíem parlat al curs anterior, no? Però portem un curs organitzant totes aquestes activitats. Us he de dir que som una comissió formada per una vintena de persones, entre professorat, estudiants i membres del PAS, que hem tingut un munt d'idees, que hem materialitzat totes les idees que hem tingut, i això, no? Per nosaltres és molt satisfactori. Però jo crec que també és molt bonic que quan el col·lectiu Alma Mater es va incorporar, no? A la preparació de la festa, de fet, van ser, no? I això també ho pot dir la Verònica, que van tenir la idea de fer aquesta festa major, no? I com que som una comissió molt animada, doncs, bueno, primer se'ns va acudir una cosa, després una altra, i després, al final, doncs, 4 dies d'activitats, no? I un no parar. Però bueno, volíem doncs, això, que es digués festa major i al final hem jugat també una mica amb les paraules, hem fet aquesta idea de la lletra fest i també el que nosaltres voldríem és que se'n facin més. És a dir, que ara estem amb la festa major d'aniversari, però que aquesta idea, no, a més, com que tot està funcionant molt bé, no? Sí. Doncs, i la gent té tantes ganes també de trobar-se, de celebrar i de compartir coses, doncs, bueno, no? Si podem, doncs, donarem continuïtat i tant que sí. Verònica, te volia preguntar també, com a estudiant, què creus que ha de tenir una bona festa? Jo crec que per començar una bona festa ha de tenir bona companyia. I jo crec que això a la URB ho tenim. Perquè, a més, estem molt animats i molt decidits a recuperar la vida que hi havia abans del campus, abans de la pandèmia. I crec que el Lletrafest ha estat una molt bona oportunitat per materialitzar aquest desig. I, bueno, com diu la nostra degana, la Iolanda, intentarem donar-li continuïtat perquè això es repeteixi al llarg dels anys, que crec que, a més, ha funcionat molt bé i ha estat una molt bona oportunitat, ja no només per recuperar la vida al campus, sinó també per reivindicar la importància de les lletres, que avui dia potser no se li dona la importància que s'hauria de donar i ha estat molt interessant. Desgraneu-nos una mica el programa, perquè ara ja dèiem que està en marxa, però encara queda la jornada d'avui i demà. Quines coses encara tenim per endavant i quines coses s'han oferit ja? Avui hem fet un monòleg. Aquest matí també hem fet una mica de vermut, música, i just ara ha acabat la sessió d'Entre birres i llibres, que es tractava de fer una mica un col·loqui literari sobre el llibre 1984 de George Orwell.
I ara, en quan acabem aquesta trobada, farem un bingo, que tenim un bingo sobre termes relacionats amb la universitat, una mica així més especial, i un bingo normal, per animar una mica la gent i per acabar de tancar aquest dia. I demà continuarem amb rutes guiades, rutes culturals. Tenim una sobre arqueologia i l'altra una ruta literària. Després faran una actuació els Pataquers, que és el grup de castellers de la URB, i tancarem amb un concert final on actuaran els Amics de Manel, després actuarà Buos i també tindrem DJs. Vaja, programa de festa major en majúscula, eh? Ja ho hem dit, que teníem idees i cada cop l'anàvem liant més. No sé si fins i tot hi ha pròpiament una comissió de festes, com passa en moltes viles, en molts pobles. Sí. I tant, Eduard, mira, el que hem fet és fusionar, no?, dues comissions de la facultat. Una és la comissió de promoció, l'altra és la comissió de comunicació, que s'han fusionat i ara, sí, tal qual, ens diem comissió de festes i, de fet, tenim un cap de festa, no? I ens hem organitzat perquè, clar, volíem que això fos molt col·lectiu. I, per exemple, també hem tingut la sort de comptar, perquè, ho he de dir, amb patrocinadors, com és el cas de Repsol i d'Estrella d'Am, o també col·laboracions molt importants com Anima, que és una associació cultural que ens ha ajudat amb part d'aquesta programació, perquè, clar, òbviament, ja ho heu vist, que és una superfesta i un supercartell, i també amb l'Ajuntament, i en concret volia esmentar dues de les conselleres, que són la Inés Soler Guillén, responsable de Cultura i Festes, i la Cinta Pastor Sales, que és responsable de Domini Públic, que també ens han estat recolzant, perquè si no, no hauria estat possible organitzar tot això. Compartirem a través de les xarxes socials de les 8 emissores que fan possible el Carrer Major tot aquest reguitzell de propostes de cara als propers dies, perquè tan sols amb un clic els nostres seguidors se'n puguin fer una idea. Ens queden un parell de minuts i ho haurem de deixar perquè tenim una pausa publicitària. En tot cas, jo els volia preguntar abans no marxessin tant la professora Torrejada com el professor López pels reptes dels propers anys. N'han passat 50, n'han passat 20, respectivament. La mirada enfocada a on ara, professora Torrejada? Primer he de dir una cosa, perdó, que no és de futur, és de present immediat. El concert de demà és obert i gratuït. És que ens estan preguntant si hi ha entrades on s'han d'agafar les entrades, al Camp de Mart i ja està, i a gaudir de la festa. I perdó que això no és present. I en el futur, jo crec que el projecte de la Facultat de Lletres és un projecte que ha crescut en aquests 50 anys, que està molt consolidat, però sempre hi ha com una mica aquest camí de preservar el que ja tens i créixer des d'aquesta base. I sobretot per nosaltres ara també hi ha una mica una necessitat d'aprofitar tots els recursos que ja tenim i fer projectes que siguin també més transversals i més interdisciplinaris. I una mica ara mateix estem aquí. Ui, no el sentim, el professor López. No sé si és que ens falla un micròfon o les telecomunicacions. Perdó, s'havia d'apretar el botonet. Ara sí, eh? No, només afegir que dintre dels reptes potser el més important és seguir el pas de la societat. Això és un repte no només per a la Facultat de Lletres, sinó per tot el sistema educatiu, ja no només la universitat. Estem preocupats, en el bon sentit de la paraula, perquè el món va molt ràpid, va molt boig, i la universitat no s'hauria de quedar endarrere, encara que de vegades és inevitable, perquè els temps de reacció són els que són. Però això, hem d'anar seguint el ritme. Yolanda Torrejada, degana de la Facultat de Lletres de la Rovira i Virgili, Bernat López, una eminència dels estudis de comunicació. No tant, no tant. I també Verònica Povedano. Gràcies a tots tres per compartir aquests minutets en directe al Carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Que vagi molt bé, un plaer. Gràcies a vosaltres. Una abraçada.